El proper dijous 26 de setembre jutgen a una persona per causar suposats danys a un contenidor durant la jornada de vaga del 29 de març del 2012. La Fiscalia i l'Ajuntament li demanen 4 anys i mig de presó per aquests fets. Rereguarda en Moviment fa una crida a fer una concentració el mateix dia a 11:15 a la Ciutat de la Justícia, tot recordant que malgrat que el sistema judicial actua de manera individualitzada, l'atac és col·lectiu. La vaga del 29 de setembre del 2010, més la del 29 de març i la del 14 de novembre de l'any passat, han estat les tres úniques vagues generals convocades pels sindicats majoritaris des de l'inici de la crisi econòmica, que recordem el 15 de setembre es complien 5 anys de la caiguda del banc nord-americà Lehman Brothers, que donaria pas a l'inici de la crisi financera mundial. Malgrat l'aprovació de la darrera reforma general amb el gran augment de la precarietat i la inestabilitat laboral que aquesta ha comportat, arribant a situar la taxa d'atur al 27%, Comissions Obreres i UGT semblen no tenir motius suficients per convocar una nova jornada de vaga. Recordem que d'aquí a un mes i mig farà un any des la darrera. Mentrestant, la idea de vaga indefinida sembla que comença a agafar cada cop més força. Com per exemple les estudiants del campus Mundet de la UB el curs passat o l'empresa HP de serveis informàtics. També hi ha alguns casos com el de les treballadores d'informàtica Capgemini o el servei d'escombraries del Maresme, que gràcies a l'amenaça de vaga indefinida han aconseguit arribar a acords importants amb les seves respectives empreses. Actualment, al territori dels Països Catalans hi ha almenys dues vagues indefinides en marxa. La vaga indefinida de docents a les Illes Balears i la vaga indefinida a l'Administració de Justícia. Ambdues han estat convocades des de la base per assemblees de treballadores, on tenen una caixa de resistència i compten amb un ampli suport popular. A diferència, aquestes protestes van més enllà de les demandes salarials, fent demandes de caire social, com ara la fi de les retallades.